el rival. Que és estrany. Ha desaparegut el pom de la porta. La Maria em va dir que estava a punt de caure. Però deu haver anat a parar. No entenc res. Com que és això que neteges, Una meravella. I quina és aquesta meravella? És un tresor, el millor tresor que tinc. Un tresor? El vols veure? Però no me'l demanis, entesos? Mira! Oh, vaja, si és el pom de la porta. Fixa-t'hi ben bé. Veus com brilla? Has vist mai un pom de porta que brilli així, com aquest? Ah, que no. Sí que n'he vist. I on era? Va, digue-m'ho. Doncs a la tenda del senyor Rogers. Va, però aquells eren nous. I brillaven com miralls. Escolta'm, aquest me l'he trobat per aquí, tirat al camp. M'ha costat molta feina que brillés, m'ha costat molt, m'entens? Sí. Però si volies un pom el podies haver comprat a la tenda del senyor Rogers i t'hauries estalviat tanta feina de netejar. I a sobre els de la tenda brillen molt més. No comprem res de res. Tu ets curtet, nen. El ruc més ruc que conec. Ei, Tom! Em vols anar a buscar uns cubells d'aigua? Sí, tia, hi vaig ara mateix. Adéu, ruc de rucs. Bon dia, Tom. Hola, bon dia. Ostres! Home, Tom, no sembles massa content. Molt bon dia, senyora Henry. Bon dia. Però què et passa, xicot? No, res. No em passa res. Res. Uf! Mira. Perdona, ho sento, noi, no t'has fet mal, Anava tan de pressa que no m'he pogut aturar. Que no saps mirar per on vas? Perdona. Això és tot el que saps dir. M'has tirat l'aigua i ara em renyaran per culpa teva. Té! Vols frega, No. Després de tot, la culpa ha estat meva. Aleshores demanen perdó. Però si ja t'ho he dit abans. Saps què et dic? Que ets un gallet. I ara que hi caic, mai no t'havia vist per aquí. Com et dic? Digues. T'ho diré si em surt dels daixonses. Ui, tot que és valent. Em diràs el teu nom ara mateix. Ai, vaja, home. Si et penses que tinc por, t'equivoques. M'he passat i tot demanant disculpes. Què dius, figueta presumida? Més et valdria demanar-me perdó per haver-me tirat l'aigua. Ja ho he fet abans i no hi penso tornar. Entesos? Pocamoll. Bocamoll, jo? Jo, bocamoll? Oh, quina llàstima, ja me n'havia oblidat del tot. La veritat és que em van donar unes lliçons de boxa a Sant Lluís. T'ho havia d'haver dit abans de començar a lluitar. Perdona. Maleït siga. I a mi què, que t'hagin donat lliçons de boxa a Sant Lluís? Ara veuràs com t'inflo la cara. Tom, què passa ara? M'ho vols explicar? No és res, tia Poli, no passa res de res. Vinga, doncs, afanya't, acabaràs fent tard a l'escola.
Jo he tingut la culpa, senyora. He topat amb ell i li he tirat l'aigua. Per això ha començat la baralla. Tanca la boca, coseta. No ha estat res, de veritat. Estic de seguida. Vaja, tens molta por que t'escalfin, noi? Mira, deixo que te'n vagis perquè tinc molta pressa. Fuig del meu davant. D'acord. Adéu. Me n'ha fet una de grossa, aquest. No va quedar ni una gota d'aigua i vaig haver d'anar una altra vegada a omplir les galledes. Tot per culpa d'aquest gallet presumit. La pròxima vegada que me'l trobi, li passaré factura. Qui deu ser, aquest xaval? Com ja sabeu, Amèrica és molt gran. Això és Washington. I això, Nova York. Aquí hi ha els 5 llacs. Aquest és el riu més llarg de tot el món, el Mississippi. Algú em pot dir quina longitud té exactament? Thomas Sawyer! Tard un altre cop! Sí, senyor, no tornaré a fer tard mai més. M'estranyaria, avui t'ha retardat 5 minuts. Vinga, a veure, qui em vol contestar? Jo, T'escolto. comptant el seu afluent, el Missouri té 6.900 quilòmetres. Exactament. Aquí hi ha el nostre poble, Sant Petersburg. I una mica més amunt, com tothom sap, la ciutat de Sant Louis. Ara bé, qui em sap dir el nom d'aquesta altra ciutat? És Nova Orleans. Bé, entre Sant Louis i Nova Orleans hi ha una línia regular de grans vaixells de vapor. Són els que tots vosaltres coneixeu perquè també passen per Sant Petersburg. A més, hi ha una extensa xarxa de ferrocarrils amb què es pot anar... qui és a Nova aquell Orleans passarell? o a Washington. Ha vingut de Sant Lluís. Tu saps on és la nova serradora? Sí, crec que sí. Doncs és el fill de l'amo. Això me'n dit. On anem? I se celebra una cursa de vaixells entre Sant Louis i Nova Orleans. El dia de l'arribada tothom ho va veure al riu i allò sembla una fira. La cursa dura 3 o 4 dies i com que els vapors no poden portar tota la llenya que necessiten, doncs aleshores... Oh, que maco. Ei, Tom, et dono el que vulguis a canvi d'aquest pom. No, ni boig. Mira, si vols et dono tots els meus tresors, a canvi tu hi surts guanyant. Ja sabia que me'l demanaries. Ho sento, noi, però no te'l penso canviar. Val molt més que tots els teus tresors junts. Ja veuràs, d'aquí una estona encara estarà més llampant. Què t'hi jugues? Ei, jo, on vas, ara? Doncs a donar un vol. Te'n vas amb aquell pipioli? Sí, vull saber de què estan parlant. Només diu ximpleries. Queda't, home. Tornaré de seguida. Vaja, aquest els té a tots destarotats. I quan arriba el dia, llavors tothom s'amuntega als terrats, a les finestres i a la vora del riu. Dels vaixells que participen a la cursa. Surten fumarades de vapor que fan... I comencen a navegar mentre les sirenes xiulen amb força. I aleshores la banda de música toca el nostre himne nacional. Hola, Tom. Seu aquí amb nosaltres. L'Alfred ens explica coses molt interessants. Vine, Becky, vull parlar amb tu, però sols. Fes el favor de no interrompre, noi. Ei, Becky, tu segur que també et recordes del que estic explicant, o no? Sí, hi havia anat amb el meu pare. Becky, tinc una cosa que et volia regalar. Mira, què et sembla? Què és, això? És el pom de la porta del castell encantat. Un pom de porta? Oi que és molt preciós? Apa, agafa'l, te'l regalo. Però a tu aquest pom t'agrada molt, Tom. No vull que me'l regalis. Però si jo vull, què passa? Que no? Si dic que te'l regalo, és que te'l regalo i prou. Pren-lo, és per tu. Vinga, toca el dos d'una vegada. Què has dit? No molestis més, escampa la boira. Ets tu qui se n'ha d'anar. Encara et cou el que ha passat aquest matí? Esclar que sí, i t'asseguro que et costarà car. T'ho penso demostrar quan vulguis. Molt bé. Això significa que em desafies a lluitar de debò. Sí, senyor, et desafio. Doncs d'acord, triem els padrins. Els padrins? Evidentment, en un duel formal cal que hi hagin padrins, un per cada banda. No ho sabies, noi? Esclar que ho sabia, i no oblidis que aquesta vegada no m'hi miraré, no et compadiré. Quan vols que celebrem el duel? Demà a les 2 de la tarda al magatzem de fusta del Cap Henry. És a uns 3 quilòmetres de l'embarcador. Cal remuntar el riu amb una barca per anar-hi, saps, carallot? Espera un moment. No s'hi pot anar a peu fins a aquell lloc? Sí, pots anar caminant, però t'hi estaràs una hora. Llavors, d'acord, fins demà i no t'oblidis de portar el teu padrí.
Demà a les 2 de la tarda i no se t'acudeixi faltar. Per què has de ser jo el padrí del duel? Va, home, jo no vull fer-ne d'això. Però tu saps què ha de fer un padrí d'aquests? No ho sé, ni ganes. No ho saps. No en tinc ni idea. I per què no vols ser-ho? Digue-m'ho. Doncs perquè a mi no m'agrada veure baralles. Per què no te n'oblides d'aquesta estupidesa? Si ara ho deixés córrer em convertiria jo en un covard, ho comprens? No me'n puc desdir, ni vull fer-ho. Demana-li perdó a aquest noi. Això és el millor que podries fer. Gairebé tot s'arregla demanant perdó. Ui, però tu estàs tocat de l'ala a demanar perdó. Escolta'm bé, Hug. Vull que siguis el meu padrí del duel, ho has entès bé? Vindràs amb mi encara que t'hi hagi de portar per força. Ho sents, Hug? En tota la nit no vaig poder dormir. Pensava que em podia morir en el duel i tot. De vegades passa. Com ploraria si fos així la meva Becky? Ploraria abraçada al meu cadàver, segurament. I la tia Polly i la Maria s'entristirien. En Sid, el ratasàvia, també ploraria. Ah, el guanyaré, presumit, ja ho veuràs. A l'endemà, després de classe, vaig anar amb en Hug a l'embarcador. Ja hi havia la barqueta que havia trobat el meu padrí i que ens serviria per anar al duel. Aquesta és la barca? Sí. Som-hi. Em sembla que no hi ha ningú. Potser s'ha covardit aquell pipioli. Rem amb força. Sí. Abans de tot establirem les regles. Fareu servir només els punys com únic arma. Per descomptat, els padrins no hi poden intervenir a la lluita. Si un abandona, se'l considerarà que ja està vençut. Per últim, us voleu reconciliar? Jo no. Jo tampoc. Tom, tot això és una bestiesa. Encara que guanyis el duel, acabaràs amb un ull de vellut com a mínim. Pensa-t'hi. Vols callar i deixar de dir rocades, Hug? Va, vés al teu lloc. Sí, vine amb mi, vine. Després et sabrà greu, ja ho veuràs. Calla! Ja, podeu començar. Així que lliçons de boxa, Aquesta vegada no et servirà de res. Prepara't per tot, xicot. Vinga, aixeca't. Mare meva! Bon dia. Mai no m'havien estomacat tan fort, però ara veuràs com es lluita. Va, què esperes, bocamoll?
S'ha acabat, nois. Deixeu-ho estar. Els dos heu lluitat molt bé. Ara doneu-vos les mans. No hi ha ni vencedor ni vençut. Ei, ets molt fort, ho he de reconèixer. Tu també pegues molt bé, saps? Millor que tothom. Ai, quina cuissó! Sí, et fa molt mal, Tom. Sí. Fa mal? Sí, una mica. Ai, m'he oblidat la pomada que tinc per les ferides. No et preocupis, ja m'ho curaré amb una mica de saliva. Al final ha estat una llàstima, no? Per què? Una mica més i guanyes tu, n'estic segur, Tom. Noi, no es pot dir que hagi perdut. Ja, però és una llàstima. No deies que no t'agradaven les baralles i que ho deixés córrer? És cert que t'ho he dit, però és una llàstima de veritat. Deixa-ho córrer, Hug, me la pujaré jo mateix. Et vull ajudar una mica, home. Ai, Ei, escolteu, nois. Ens voleu fer un favor? Ens podeu portar amb la barca per no haver de tornar tots dos a peu? Que no en teniu, vosaltres? No, hem vingut caminant abans. Hem estat més d'una hora per venir. Deixa-ho córrer, Walter, no tenim pressa. I jo estic bé, no passa res. No pots caminar tant. Ara deus estar molt cansat. Què, ens podeu portar? Estem massa cansats per tornar al poble caminant. bé, veniu amb nosaltres riu avall. Suposo que el bot podran tots quatre. Hug, si et canses m'ho dius i remaré jo, sents? Si haguéssim sabut que anar-hi amb barca era tan còmode, ens hauríem estalviat la caminada, oi, Alfred? Mira, la barca s'omple d'aigua. Oh. Vaja, home, el que m'imaginava. El que t'imaginaves? Em vols dir que ja sabies que la barca no estava en condicions? Sí, estava abandonada a prop del riu. Per això m'imaginava que li passava alguna cosa i ara veig que és així. Però, és molt perillós embarcar-se en un bot que té una via d'aigua. I què podíem fer, si no en teníem una altra? Però què et passa? Em fa l'efecte que estàs tremolant. Què va, no tremolo jo. Per què hauria de tremolar? De debò que estàs tranquil? És clar que no estic. Quina mala sort, nois. Tampoc com falta. Però és que no veieu que cada vegada està més ple d'aigua? Sí, quasi no puc remar. Et donaré un cop de mà. I s'ha vessat gairebé. I continua entrant aigua, ens enfonsarem. No crec que puguem arribar fins a l'embarcador. Bé, no passa res. Si el bot fa aigües, nadarem. Nadarem? Sí, home, no et preocupis. La riba és aquí mateix. Mireu! És ple d'aigua, ens enfonsarem. Remeu cap a terra, per favor. Jo no sé nedar. Alfred, de debò que no saps nedar? Afanyeu-vos, anem cap a terra ràpid, per favor, de pressa, no sé nedar. I per què no ho deies abans? És impossible arribar al marge. Ai, que s'enfonsa. Walter! Ai. Quiet, estigues quiet. Tranquil·litza't. Alfred, no passarà res. Auxili, Walter! Ai, no empenyis, Alfred, que caurem a l'aigua. Deixa'm anar. Però què has fet, Alfred? Vés amb compte! Auxili! Auxili! Per favor, deixa'm que ens ofeguem. Auxili, deixa'm. Ei, tu, John, mira allà. Sembla que hi ha algú a l'aigua. Anem-hi. Ja arribeu a terra! Què passa? Ànims, vinga! Què li passa? És greu? No, només s'han passat una mica d'aigua. Ei, Alfred, ja ha passat tot. Estem salvats, anima't, Alfred, ens hem salvat tots.
Gràcies, en Tom. Cap on anàveu? Hola, Becky! Aneu tots xops de dalt a baix. Què us ha passat? Se'ns ha enfonsat la barca enmig del riu. Ha anat d'un pèl que no ens ofeguéssim tots. Ui, quina por. L'Alfred no sap nedar. Segur que ara seria al fons del riu si en Tom no el salva. És un gran xicot, no hi ha dubte. Oh, Tom, l'has salvat tu? Ets molt valent. Quasi no me'n recordo com ha anat. A mi també m'ha ajudat a sortir del riu. Estic molt admirat del coratge d'aquest gran xicot. Sí que ets bo. De veritat, ets molt bo, Tom. Me'n vaig. Vull saber com es troba l'Alfred. Ja ens veurem. Has de descansar. Sí. El pom. Becky! Què vols? M'oblidava de donar-te aquella cosa tan... Té. És el pom de la porta del castell. Sí, el vaig trobar jo. Te'l vull regalar. Però jo no el vull. Jo vull una altra cosa. Una altra cosa? Bé, és que voldria que demà vinguessis a casa meva i m'expliquessis tot el que ha passat al riu. Ho faràs. Tom, m'agradaria molt. Sí. Aleshores t'esperaré a casa, d'acord? Sí, però... Mira, Tom, li diré a la meva mare que faci una altra vegada aquelles pastes que et van agradar tant. Gràcies, Becky. Fins demà. Oh, no vol el pom del castell. Hola, tia Polly! Ja ets aquí, Sid. El sopar encara no està. De seguida serà a punt. Tinc una gana que se m'emporta. Vaja, però si aquest és el pom que tenia en Tom. Sí, l'ha posat ell mateix. Ha dit que no estava bé que la porta de l'estable no en tingués i l'ha posat fa un moment. En el fons és un bon noi. N'estàs segura, tia? Si jo parlés. L'endemà vam passar una gran aventura. Havia arribat un vaixell de vapor i vam decidir de pujar-hi a bord. Tots ho volíem fer, però només ho vam aconseguir en Hook i jo. Vam passar un cangueli, però també ens vam divertir molt. Ja ho veureu.